Aquesta almorratxa presenta un contenidor esfèric aplanat decorat amb fils de lacticini en espiral, 4 brocs i un tot, crestes i cordons de fils aplicats i un acabament inferior amb faldó arrissat. Descansa sobre un peu expansionat vers la base reforçada. La utilització de fils de lacticini i les decoracions en vidre blau sobre un vidre incolor eren elements típics de les manufactures venecianes i de la façon de Venise del segle XVI al XVII, i exemplars del segle XVIII com aquest ens demostren com els vidres catalans d'aquest darrer segle mantingueren activa aquesta influència, malgrat la creació de tipologies exclusivament autòctones com l'almorratxa. Com a contenidor i aspersor de líquids aromàtics, l'almorratxa pren el seu nom d'un mot molt similar en àrab, que significa perfumador o, pròpiament, contenidor d'aigua de roses. Era un element comú a les cases catalanes des del segle XIV, com queda palès en els inventaris, i l'exemplar més antic conservat és del segle XVI. Al llarg del segle XVIII es consolidà com un element d'ús folclòric i s'emprà en diverses festes i balls en diferents poblacions catalanes, un costum que encara es manté avui dia en els anomenats balls de l'almorratxa.